realitat hem vingut perquè donin hora a la seguretat social, és trigant 4 a 5 mesos i llavors pues, això és més ràpid. Surten més arrugues si prenem bastant el sol, també surt més càncer cutani. La societat encara relaciona el bronzejat amb la salut, però això no sempre és veritat, especialment si no es prenen les mesures de protecció adequades. Cada any es diagnostiquen més de 2 milions de nous casos de càncer de pell en el món. A Catalunya, 749 casos de càncer de pell es detecten a l'any, però, malauradament, aquesta xifra anirà en augment a causa de la poca conscienciació de la població sobre l'ús de protectors. Fins fa uns anys, els tumors cutanis es donaven en aquelles persones que a causa de la seva feina estaven durant llargues hores a la intempèrie, com per exemple camperols o mariners. Però en l'actualitat, els càncers de pell es detecten en sectors de població molt diversos. Els riscos principals són l'envelliment de la pell, de fet surten més arrugues si prenem bastant el sol, també surt més càncer cutani. De càncer cutani n'hi ha dos grups principals, un és el melanoma i un altre és el càncer que agrupem dintre del grup del càncer cutani no melanoma. El melanoma potser és el més conegut, encara que no és el més freqüent, perquè pot donar el risc de mort. És un càncer que inclús, encara que nosaltres el veiem petit, o d'un diàmetre no gaire gran, si en profunditat ja va fins a una certa profunditat, pot donar metàstasis i pot donar lloc a la mort. La població s'ha de conscienciar a prendre el sol amb sentit comú i responsabilitat. L'Associació contra el Càncer de Catalunya ha iniciat una campanya de sensibilització a les platges de Barcelona per tal de conscienciar els ciutadans i els banyistes sobre els problemes que es poden derivar de l'exposició continuada del sol. I és que, davant de qualsevol símptoma, s'ha d'anar al metge. Si la gent estigués conscienciada, nosaltres no existiríem. L'objectiu de la nostra organització, amb qualsevol tipus de càncer, seria no existir. Tant de bo l'Associació contra el Càncer desapareixés perquè la gent tingués consciència que davant de qualsevol signe d'alarma ha d'anar al metge, que davant de qualsevol signe, qualsevol acudís al metge, no? Tant de bo. Però això no és així, per tant, associacions com la nostra ha de vetllar perquè la societat es conscienciï i vagi al metge, no? Enguany, l'associació ha muntat una carpa en espigó de la platja del Bogatell i una altra a la plaça de Catalunya. Aquí, els metges dels departaments de dermatologia de l'Hospital del Mar, el Clínic, el de la Vall d'Hebron i el de la Santa Creu i Sant Pau han estat col·laborant a les carpes solars. Els especialistes han fet revisions gratuïtes de pigues i taques a tots els qui ho han sol·licitat. L'avantatge principal és que, gràcies a aquesta iniciativa, els usuaris no han d'esperar els 4 mesos que suposa fer la revisió a través de la Seguretat Social. En realitat hem vingut perquè donin hora a la seguretat social, és trigant 4 a 5 mesos i llavors pues, això és més ràpid. Els voluntaris de l'associació, a més, reparteixen fulletons explicatius sobre el que pot suposar l'exposició continuada al sol i recomanen visitar les instal·lacions per tal que els metges diagnostiquin si alguna de les pigues i taques poden ser cancerígenes. Estem aquí farmacèutics que diuen quin tipus de pell té vostè i la protecció que necessita. Vinc de la Barceloneta fins aquí. Molt bé, molt bé. Per veure vosaltres. Pues vinga, aquí l'atendrem i tindrà també visita del metge per si hi ha alguna coseta de la pell que li preocupés. D'acord? Molt bé, gràcies. Segons l'Organització Mundial de la Salut, 2/3 de la població es protegeix insuficientment del sol. Per aquesta raó, l'Associació contra el Càncer està fent una campanya a les platges de Barcelona per conscienciar a la societat sobre aquesta problemàtica. A les carpes que ha muntat l'Associació contra el Càncer a Catalunya hi van persones de totes les edats, fins i tot joves. I és que un informe d'aquesta associació assegura que 5 de cada 10 joves catalans acostumen a prendre el sol entre les 12 i les 4 de la tarda, just en la franja en la qual els especialistes aconsellen no estar a l'exposició continuada del sol. Hauríem d'intentar evitar anar a les hores amb més insolació, que a l'estiu aquí al nostre entorn és de 12 a 5 de la tarda, no estar moltes hores al sol, portar barret, portar ulleres per protegir-nos els ulls també, de fet el sol també augmenta el risc de catarates, i posar-nos un protector mitja horeta abans d'estar al sol i cada 2 hores. A més, els ciutadans poden saber quin és el factor de protecció que s'han de posar a l'hora d'anar a la platja o en moments en què un s'exposa directament al sol.
Con esto lo que sabemos es tu fototipo, que tu fototipo es un fototipo 2, es una persona con la piel clarita, ojos claros, que tienes tendencia a quemar. Entonces con esto, ahora con el aparato, ponemos el fototipo 2 en el aparato y ahora lo que hacemos es medir la concentración de melanina que tiene tu piel, es decir, la protección natural que tu piel tiene frente al sol. Mira, Toni, lo que nos dicen es que tienes solo 2 minutos de protección natural frente al sol y que tienes que utilizar la protección más alta, que es la protección 50+, muy alta protección. Y esta protección por renovártela cada 2 horas y después de cada baño. D'altra banda, també s'han posat de moda els centres de bronzejat artificial que estan dotats de làmpades que emeten raig UV. Els especialistes recomanen que no s'utilitzi aquest sistema perquè no és una manera segura de bronzejar-se. De fet, la reacció cutània enfront d'aquests raigs ha de ser vista com una resposta defensiva de la pell davant una agressió, en lloc de ser un símbol de salut i aparença atractiva. Nosotros, desde luego, desaconsejamos lo que es acudir a broncearte en unas lámparas ultravioleta, porque la radiación ultravioleta es una radiación que se va acumulando en la piel y lo que produce, sobre todo a largo plazo, pues es manchas, es alergias de piel y también pues puede producir cáncer. Tot i això, la Generalitat de Catalunya posa una estricta reglamentació en els centres de bronzejat artificial per tal que els raigs de les làmpades no sobrepassin el nivell d'incidència a la pell. Està controlat pel lícit, que ve derivat de la Generalitat, i cada any els propietaris o els responsables dels centres estem obligats a mesurar la potència de la llàntia per no cremar l'emissió dels UVA que emiteix i que hi hagi una ventilació, que estigui tot adient i tot preparat per no repercutir cap cremada. Per sort, la majoria de càncers de pell es poden curar amb petites intervencions quirúrgiques. La majoria de càncers de pell, si es detecten a temps, si la majoria els detectem a temps, doncs es curen amb petites intervencions quirúrgiques. La incidència del melanoma maligne s'ha multiplicat per 15 en els últims 50 anys i seguirà creixent en les pròximes dècades a causa de l'escassa conscienciació sobre la importància de protegir-se del sol. Cal, doncs, que tots prenguem les precaucions necessàries abans d'anar a la platja. Si no, les conseqüències poden ser fatals.